Hola, sóc Déu. Aquests dies, que són una mica estranys, començo a sentir que la gent està deixant de creure en mi. De manera que he pensat, per què no els hi ensenyes que existeixes? Els hi demostres? Llavors he dit, doncs fes un vídeo de la teva vida. Ja que estic començant un vídeo sobre la meva vida, de soc Déu i existeixo. Jo vaig crear les plantes, però també m'ajuda de l'aigua per fer-les créixer. He descobert TikTok. Em sento tan orgullosa de l'ésser humà. Les injustícies són part de la vida. Jo, com que sóc Déu, em preocupo. Que seríeu més feliços sense injustícies? Estic fent caca. Visc amb la meva parella. Calla. Que no és cap Déu, però bueno, em fa la pany, saps? A banda, igual no us vull dir exactament on visc, perquè no vagi a ser que us vingui de gust venir tots i venir aquí i m'agobieu, saps? Em faria... no. Cada pareja necesita aparearse exactamente en el momento justo para que sus crías nazcan con la llegada de la lluvia. Ai, estava somiant que Satanàs venia i em menjava el dit gros del peu. De vegades hi ha gent que em diu que l'ésser humà és creació del dimoni, però jo dic, mira, no, que macos són supermacos. Estic tan contenta, soc tan feliç amb l'ésser humà. Lo de que vaig crear a la dona a través de la costella d'Adam és veritat. Lo que passa que vaig agafar una costella bona. Us preguntareu de tot això dels miracles i si estic a tot arreu, i sí, estic a tot arreu. Una llimona del cabàs? Ara sí? Ara no. El que em té flipada de la vostra era és el flamenc. T'ho juro que Rosalía em té el cor robat. Bueno, amb això ja hauríem acabat. Espero que us hagi agradat. I ja sabeu, pregueu molt, que si no, no us escolto.